El nostre convidat d'avui és un crac en la bicicleta de trial. Ha pujat, per exemple, una torre de 88 plantes, la torre Jinmao de Xangai, que fa 420 metres d'alçada. Esglaó per esglaó amb la bicicleta. Ha estat campió del món 12 vegades. És un crac. I avui és amb nosaltres el gran campió, batent rècords Guinness, Ot Pi! Què tal? És que... alça que no! Que xula! Ot, benvingut! Escolta, això ja aquest aplà no ens l'havia fet mai, eh? Guapo, benvingut, felicitats, enhorabona. Moltes gràcies, eh? Escolta, jo he vist una imatge teva fent saltar amb la bici. Sí, sí, sí. Això està molt bé, però... sí. Veus aquella taula d'allà? No, Adam, no. Bueno, escolta'm, no, ve aquí a fer uns d'allò. Bueno, ja. T'atreviries o no? El que passa és que haurem de comprovar-la, no? Però jo t'agafo la bici. Prova, prova, per favor. No, molt forta, és la nostra taula de treball. Ja. Què? És molt alt, bueno, això, eh? Jo no em faig responsable. Oh, no, perquè jo t'he vist el vídeo saltant unes alçades brutals. Bueno, va, ho intentem, va. Ho intentem. Ai, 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 sí o no? El que passa és que ho faré sense velocitat, perquè amb velocitat... No, sense velocitat? I pensant que... Com es diu sense velocitat? Així, així, des d'aquí al costat... S'agafa carrerilla, com estàs? Deixa'l concentrar. Deixa'l concentrar. Que fort! Que bo! Ai, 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 ai. Molt bé! Ai, ai, que m'ha agafat tot! Ai, que m'ha agafat tot! Però com pots fer això? Però què? Bueno... molts anys, eh? Molts anys. No, si jo em puc pujar la vorera amb la bici, ja baixo. Ja, ja, però... Ot, deixa la bici aquí, seu, per favor, que ara m'ha agafat una cosa, eh? Molt bé. No sé com l'haig de desmaiar. Perdona, però he vist que volaves cap a dalt la taula. Mare de Déu. Escolta'm, felicitats perquè... moltes gràcies. 88 plantes. Sí. Sempre diem una cosa, Ot Pi. Quan veiem una escalada a l'Everest, sempre pensem, sí, sí, aquest que estem veient té mèrit, però el càmera que ha pujat una miqueta abans per filmar-lo també. Tu devies pujar amb algú que et devia maleir els ossos, no? Home, de fet, sí, no? Perquè... perquè el rècord te l'enduies tu, però clar, hi havia un jutge, per exemple, no? De fet, vam començar a pujar 12 persones, perquè clar, tothom... ai, és un dia històric, no? Perquè també s'ha de dir que... perdona, és aquesta torre, la Jinmao, de Xangai? Sí, sí, ara es veurà l'alçada... això eren els inicis, amb tota la gent, i aquí és quan entrem just a dintre, aquest és el moment de quasi a l'inici, aquí és el jutge quan em dona la sortida. I vam començar 12 persones, i al final vam arribar a 4, els mínims. Has pujat estret, això, a més a més? Sí, molt estret, i aquest jutge que es veu aquí darrere em anava controlant tota l'estona el manillar, que no toqués a les parets perquè m'invalidava el rècord i que no posés els peus a terra. A veure, per tant, és doble. Ni peus a terra ni manillar pot tocar la paret? No, no, no. Ara, en aquest moment, estava pujant la roda davant a la paret per descansar, però, bueno, cap amunt... això sí que et deixaven, eh? La roda davant, almenys. La roda davant, sí, però, com podeu veure, estava molt suat perquè realment va ser una prova super, super duríssima. Sí, vull dir, era etern. O sigui, anaves pujant i no acabaves mai. I realment era una prova que el trial sempre és un... perdona, els vinyo i escoltem... estan animant perquè arribes, eh? Sí, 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 arribava i ja veia que aquest és just el moment de l'arribada. I realment va ser una satisfacció grandíssima. Que és l'alçada des de... bravo, van cridant, eh? Perquè aquí l'últim moment tu senties la gent el que deien, el que... sí? En tot moment, sí. Vull dir, jo... mira, mira, mira. Aquí va ser l'arribada, va ser molt espectacular. Que fort. A veure, al redor de 50 periodistes acreditats i realment va ser un moment històric, històric a la meva carrera esportiva i va ser molt maco, molt maco. 39 minuts, 38 segons a sobre de la bicicleta, esglaó rere esglaó. 88 plantes. La bicicleta l'estaves, aquesta bicicleta que ha pujat en aquesta taula? Sí, és aquesta mateixa. Que la guardarem en el record, aquesta imatge. És aquesta mateixa bicicleta. És aquesta mateixa bici. Què pesa aquesta bici que l'aixecaves així com si pesés allò 100 grams? Home, aquesta bicicleta està feta expressament per fer el rècord i com a característiques principals, evidentment, és la lleugeresa, perquè com era una prova estrictament de resistència, doncs feia falta una bicicleta molt lleugera. Llavors té tots els components de titani, com podeu veure, té forats per tot arreu per alleugerir-la, les llantes foradades, els discos d'alumini, pedals de titani... de fet, és una bicicleta estrictament feta pel rècord i és una bicicleta, com podeu veure, ja no té ni sillín, perquè és una bicicleta trial, sempre vas dret, no t'assentes mai.
i tenia pneumàtics. O sigui, tot el que fos pes, fora. Tot fora, tot fora. I portava el mínim, o sigui, pedal, roda, quadros i la posició correcta i també que les rodes encaixessin perfectament en els esgraons, no? Que anés el més recte possible en aquest sentit, perquè si vas una mica torçat tens més possibilitat que et patini la roda, no? I això és neoprè, suposo, allò... Bueno, sí, és com una espècie entre neoprè i espuma. Perquè no pots relliscar la mà, no? Sí. Clar, no pots relliscar la mà, que devies acabar amb unes durícies brutals. Bueno, als entrenos us podria explicar unes quantes anècdotes, però... Sagnants, anècdotes sagnants, eh? Vaig començar els entrenos, no?, perquè jo cada dia tenia que pujar la torre. El que vaig fer va ser cada dia pujar 2.008 escales, que és exactament el de la torre. 2008, sí. I llavors cada dia el que tenia que fer és el meu propi rècord. Anava baixant temps, això cada dia. Durant quants dies? Exactament 4 mesos. 4 sí, mesos cada dia, 2080. Cada dia. Ja. Llavors al principi vaig començar pujant amb una hora i mitja. Jo estava espantadíssim perquè el rècord estava en 42 minuts. Però bueno, cada dia em vaig anar superant, cada dia vaig anar baixant el temps, i el dia abans just de marxar vaig pujar-ho amb 43 minuts, un minut més que el propi rècord. Però jo normalment em supero a les grans ocasions i vaig arribar bastant tranquil, perquè dic que en aquell moment segur que ho anava a aconseguir. I així va ser, no? La bicicleta, si es fa malbé alguna cosa, té recanvis. De fet, te l'has fet a mida. Mm. Però tu recanvis no en tens, diguem, no. Masses. Aviam, jo vaig començar els entrenos... Clar, s'havia de mirar de no lesionar-te. I de fet, hi ha moltes anècdotes, però vaig començar uns entrenos tan bèsties que ja em van sortir dos tendinitis a la mà esquerra i a la mà dreta, i vaig anar al doctor, el doctor Valius, que me l'estimo molt perquè ja em coneix de fa 20 i pico anys, i em veu les mans i diu, ni podràs fer el rècord i ni d'aquí a 3 mesos, perquè va mirar les meves mans i és un doctor que té molta experiència i em diu, no podràs fer res amb això, i a part que no he vist mai una tendinitis com la que tens tu a les mans. Però normalment això fa que em superi. Jo, quan em diuen que no puc fer alguna cosa, dic que no puc fer, ja veuràs. Com vosaltres, ja veuràs la taula, ja veuràs. S'ha picat. I de fet, doncs això, no? Doncs, llavors vaig tenir que fer unes modificacions, vaig fer l'empunyadura més ampla, vaig canviar la posició de les manetes, vaig tirar les manetes més cap allà perquè repartís una miqueta el dolor de les mans. A part, un inconvenient que també tenia problemes de... Tenia un control antidòping, i vulguis o no, però quan tens dolor, que és el que passa als corredors de motociclisme, doncs els infiltren amb cortisona i tot això, però és pel dolor, no per tenir més rendiment. I clar, jo, de fet, no podia cap tipus d'infiltració, cap tipus d'això, pel dolor de les mans. O sigui, vas anar-hi amb les mans a dolors completament. Sí, completament, i va ser realment molt, molt dur. Altres coses que em van passar va ser... Jo corria per les nits, no? I llavors em va sortir una inflamació al menisc, perquè clar, no estava acostumat tampoc a fer tants minuts corrent seguits, no? I l'última cosa que em va passar va ser que vaig haver de canviar 2 o 3 vegades de sabatilles perquè les pedals, de tant pujar, em atrevessaven les bambes. I se'm clavava el peu. I llavors vaig haver d'anar a canviar. No durant la pujada, però sí durant els entrenos sí que em passava això. És la fita a la teva carrera esportiva que més t'omple o potser no? Potser 12 campionats del món també deu ni duret, eh? Sí, home, de fet, hi ha moments molt importants en la meva carrera esportiva, com va ser guanyar el primer títol mundial, perquè és algo nou, o sobretot la cosa més important que m'ha passat va ser la creació d'un museu amb el meu nom al Japó. Això m'ha deixat flipat. Sí, això és increïble perquè es van gastar més d'1 milió d'euros en un parc. Però el tema és que els japonesos estan encantats amb tu i en fan un museu. He anat més de 30 vegades al Japó, 30. Sí, sí, sí. Allà, vamos, vaig allà i em tracten... I a més el nom és superfàcil de dir Otpi. Clar, sembla com japonès, no? Otpi, aquest deu ser japonès. I realment va ser molt, molt impactant la meva carrera esportiva, això, no? I llavors això... Doncs després de 30 anys a sobre la bicicleta, doncs realment era... Crec que ha sigut una miqueta un palet massa arriscat a la possibilitat de no poder batre el rècord, no? Perquè la gent havia moltes expectatives, no? I llavors, doncs clar, dius, hòstia, és que si no ho aconsegueixo, tio, et quedes molt fotut, no? Però bueno, en aquest sentit, quan ho vaig aconseguir, doncs hòstia... Vas dir, ja em puc retirar, tranquil. Sí. Què és això el que et volia preguntar ara? És a dir, si ara mateix, amb l'edat que tu tens, has estat capaç de batre aquest rècord, que és duríssim físicament, per tant, estàs en un bon moment físic, com és que has triat retirar-te de l'alta competició? Perquè
O sigui, l'haver viscut tantes generacions de pilots, haver conegut tants esportistes, et dones compte que sempre és molt important que la gent et reconegui quan estàs a dalt de tot, no? I tenim esportistes, no?, molt, molt reconeguts, que és una llàstima que no hagin sigut del tot reconeguts perquè van acabar les seves carreres, no sé, aviam, que jo me l'aprecio molt, el Josep Guardiola, però jo crec que si hagués acabat al Barça, no?, pues se'l consideraria un esportista emblemàtic, no? I com altres esportistes, no, sempre és molt important acabar dalt de tot, que la gent et recordi amb allò que vas fer impecable. Però com saps que no et queda encara per un any més al supernivell o per un concurs més, un rècord més, un repte més? És molt important és ser molt conscient de lo que, del moment aquest, estar molt preparat psicològicament per aquest moment, perquè, clar, a cap esportista li agrada retirar-se amb el seu millor moment, en aquest sentit, no? Però jo crec que una de les coses que m'ha donat, pues, haver estat tants anys voltant i tot, és que sempre has d'acabar amb alguna cosa important, no? Llavors, doncs, has d'estar preparat psicològicament perquè, clar, diguem que la vida real, evidentment, difícilment et dona unes satisfaccions com et pugui donar sent esportista, no? Està clar. Aquest any hem de dir que retiren, per exemple, l'Ot, però també Gemma Mengual és un dels últims Jocs Olímpics, ha dit ella, quan també està en plena forma, magnífica i esplèndida. No sabem a què es dedicarà ella, perquè pot fer el que vulgui a la vida, des d'entrenar, a dedicar-se, bueno, ja ha estudiat una carrera. En el teu cas, ara que et retires, la vida t'oferirà què? És a dir, què et vols dedicar? Bé, jo tot s'ha dit, doncs, que jo la bicicleta que porto des de tota la vida, doncs, és el meu pare és el fabricant. No? El teu pare és el Monti? Sí, és el Monti, sí. La primera bici del meu fill era Monti. Molt bé. Ara, no, és veritat, vermella, més xula, doncs t'he de dir que encara la porta amb encara una aguanta. Home, no encara aguanta. M'agraden molt les Monti a mi. Clar. No sabia d'on eren. Clar, Monti, pensava Monti Python, jo què sé, i són angleses, no? Ell s'està jubilant i llavors, doncs, una miqueta és seguir una miqueta la seva projecció dintre l'empresa, no? I com no, doncs, si el seu fill, doncs ha tingut tanta experiència amb el món de la bicicleta, doncs és... Així no m'estranya. Sí, Ot, que des de petit ja anés-hi sobre rodes. Tota la vida, tota Home. La vida. I també, doncs, el que sí que m'agradaria és... Perdona, es felicita el teu pare, eh? Molt bé. No, de veritat, perquè... No, és veritat, té molta competència i fa molt bones bicis. Perdona, això que estic veient em fa molt de por, eh? Molta por. Molta por. L'has el nen Monti, mira què havia de fer, això. Mira per on va. És brutal.